dies. Primerament, esperar que tots els vostres familiars i tots vosaltres us trobeu bé. Soc Clara Llats, soc dietista i nutricionista esportiva i biomèdica, alhora que també soc ballarina de line dance i de balls de saló. En aquest vídeo m'agradaria proporcionar-vos informació i donar-vos suport nutricional sobre dos aspectes fonamentals per a qualsevol esportista que estigui en confinament, que són el manteniment de la massa muscular i evitar un increment de greix corporal. No solament perquè en el ball a nivell estètic és molt important, sinó perquè encara és més important per evitar lesions. Aquests dos factors incrementen molt el risc de lesió, alhora que redueixen molt el rendiment. I com que aquesta situació de confinament esperem que algun dia s'acabi, doncs hem d'arribar al final en el millor estat de forma físic possible. Primerament, m'agradaria parlar-vos de què passa a nivell fisiològic i psicològic també quan de cop i volta tenim una inactivitat física. En primer lloc, hi ha canvis de composició corporal, és a dir, en els nostres percentatges de greix i de massa muscular. Després, els nostres requeriments energètics es veuen disminuïts perquè no estem realitzant la mateixa quantitat d'exercici físic. Després, pot haver-hi una lleu atròfia muscular si la inactivitat és completa. A més, és evident que hi haurà una resposta psicològica, no? I aquesta situació de confinament ens dona ansietat, estrès, i això sempre ens fa tendir a consumir aliments més calòrics, rics en greixos i sucres, perquè ens reconforten a nivell mental, a nivell cerebral, sí? Ens dona plaer. A més, també hi ha una disminució de la nostra resposta anabòlica, la nostra capacitat de construir massa muscular, i també perdem la nostra flexibilitat metabòlica, és a dir, la forma en la que nosaltres metabolitzem i processem tots els nutrients, la nostra eficiència també canvia el nostre metabolisme. I a més, si aquesta situació es manté en el temps, no només hi haurà canvis en el percentatge de composició corporal de greix i de múscul, sinó que també poden haver-hi canvis a nivell ossi i de tendons, sobretot en exercicis on hi ha una important implicació articular com ho és el ball. Abans de començar, m'agradaria posar-vos un exemple de què seria el confinament, una situació similar, no? Que podria ser l'estiu d'un esportista X. I això ho faré mitjançant un sumatori de plecs. Què és un sumatori de plecs? Això s'utilitza en antropometria, són plecs cutanis, no? Que mesuren el greix que hi ha sota la pell, i això dona una referència de la condició física d'aquell esportista. És una manera de fer un seguiment. Aleshores, imagineu-vos aquí, això és el període competitiu d'un esportista, i en blau tenim el sumatori de 7 plecs corporals. Després arriba l'estiu, en groc, i creix de forma bastant exponencial el seu sumatori de plecs. Després, aquí, quan torna a baixar, és quan es torna a reincorporar i es torna a preparar pel període competitiu. Però fixeu-vos que no arriba mai als valors que tenien un inici. Per tant, què dir-vos? És molt normal que hi hagi canvis a nivell de composició corporal, perquè reduïm l'entrenament, els patrons de nutrició canvien, etc. Però hem d'intentar que sigui de la forma més controlada possible, perquè després ens sigui molt més fàcil tornar a recuperar els nostres valors inicials. Comencem, doncs. Primera pregunta que ens hem de fer. Haig de reduir la meva ingesta calòrica? Sí. Sí, perquè tenim una reducció del nostre volum d'entrenament, a part que l'activitat que fem durant el dia és mínima perquè estem a casa. Per tant, sí. Però com? Perquè una reducció molt dràstica de les calories no és gens recomanable, ja que té una implicació en la pèrdua de massa muscular molt important. Aleshores, com ho hem de fer? Simplement seguint una dieta normocalòrica, que vol dir ni augmentar ni reduir les calories, això sí, amb un petit matís, reduint-les lleugerament, molt lleugerament, perquè es feu una idea, seria entre un 10 i un 15% de les calories que consumíem abans, reduir-les, no més. I això ho faríem mitjançant un reajust de les proporcions de macronutrients. Macronutrients són carbohidrats, proteïnes i greixos. Com a carbohidrats tenim pa, pasta, llet, arròs,
cereals, fruita, sí? Tot això, llegums, tubercles, són els carbohidrats. Les proteïnes, doncs carn, peix, ou, llet i derivats. I els greixos saludables, oli d'oliva, fruits secs, peix blau, etc. Sempre parlant de greixos saludables, quan estem parlant de nutrició, els greixos saturats que venen de fregits, que estan en la bulleria, tota la bulleria industrial, sí? Tot això queda restringit a moments esporàdics, sí? A un consum esporàdic i molt moderat, sí? En quantitats molt moderades. Aleshores, què em refereixo amb un reajust? Em refereixo a que si abans un 70% de les nostres calories venien a partir de carbohidrats i un 15 a partir de proteïnes i de greixos, ara podríem fer un 50-60 de carbohidrats perquè ens aporten molta energia que ara ja no la cremarem. De proteïnes pujaríem una mica, un 20-30% perquè les necessitem a nivell muscular, i la resta de grasses saludables, que són indispensables per un bon funcionament hormonal. No hem de deixar de consumir grasses saludables, a més són superimportants per aconseguir una bona resposta antiinflamatòria. Sí? El reajust seria aquest. M'ha semblat una manera també molt senzilla i visual de mostrar-vos aquest reajust de macronutrients mitjançant el que potser alguns de vosaltres ja coneixereu, que és la idea del plat. Sí? La idea del plat, redistribueixo aquí el que menjo en un plat. Aleshores, això seria, per exemple, el que fèiem abans quan teníem un entrenament de tipus més moderat. Els carbohidrats correspondrien a 3/8 del plat, les proteïnes més o menys a 1/4 i la resta de vegetals, sí? Tenint la fruita a part. El que consumíem abans. Fent un reajust per al període de confinament, s'acostaria més a aquesta idea del plat, on els carbohidrats són 1/4, 1/8 del plat, les proteïnes més o menys 1/4 o una mica més, i la resta són vegetals, on sí que estic incloent aquí la fruita, perquè recordeu que la fruita són carbohidrats, són vegetals, per això els posen aquí com a vegetals, però no és verdura, són carbohidrats. Sí, aquesta seria una idea de redistribució. Això és molt útil, ja que en aquest vídeo no puc fer res molt personalitzat. Cada persona és un món, no? Ningú que està el mateix. A més, les complexions, un noi que faci 1,80 m no és el mateix que una senyora més gran que pesi 50 quilos. Sí, no és el mateix. Per tant, com veureu, també és un mètode molt subjectiu, el del plat. Per tant, perquè us feu una referència, perquè jo puc tenir un plat que pot ser així de petit, o així, o un plat així, no? Aleshores, perquè us feu una idea, 1/4, 1/8 del plat serien de 2 a 4 cullerades soperes de carbohidrats, de pa, de pasta, arròs. Si parléssim de pa seria una torrada i mitja del que seria una torrada de pa Bimbo, o 5-6 centímetres d'una barra de pa. Recordeu que si consumiu pa o pasta, sempre és millor, i arròs, carbohidrats sempre, a ser possible, integrals, perquè contenen més proteïnes, més vitamines i més fibra. Per tant, a nivell nutricional són molt més complets. Passem a la segona pregunta. Com puc conservar la meva massa muscular? Quines estratègies hi ha? L'estratègia número 1 seria l'activitat física en si, exercici. És l'estímul més potent per induir la construcció de massa muscular. L'estratègia número 2 és ingerir proteïna, però no proteïna aquí en grans quantitats. No puc fer només una ingesta i molta quantitat de proteïna, perquè s'ha vist que quan arribem a un cert umbral de proteïna, la resta ho eliminem, el cos ja no ho assimila. Per tant, no serviria de res. És molt més efectiu fer petites ingestes durant tot el dia de proteïna. 4, 5, parlaríem de bolus proteic a cada àpat. Sí? I l'estratègia número 3, i la més important de totes, és que s'ha vist que després d'un exercici de força, si consumim uns 20 grams de proteïna de qualitat, només amb això ja és suficient per mantenir la nostra massa muscular. Per tant, hi ha una sinergia entre l'exercici i el consum de proteïna. Sí? Es veu potenciada l'exercici pel consum de proteïna. Per tant, aquesta seria l'estratègia número 1. Per fer-vos una idea, si consumim proteïna,
més o menys el nostre cos és capaç d'assimilar un 10%, però si la consumim després de fer exercici, som capaços d'assimilar fins a un 30%. No és molt, però és bastant més que no només un 10%. Sí, per tant, és una sinergia entre les dues. Hem dit proteïna de qualitat, no tota la proteïna és igual, sempre es recomana més proteïna animal que proteïna vegetal. Sempre tindrà més quantitat d'aminoàcids, de millor qualitat, més similars al nostre organisme, per tant més fàcils d'assimilar. Però la proteïna de soja o de pèsol aïllada també és una bona idea per a aquells que no vulguin consumir proteïna animal. Però bueno, tema suplementació és un tema a part.